i la interpel·lació número 8 sobre les retallades pressupostàries i llurs efectes en el servei públic de salut, presentada pel subgrup parlamentari de Solidaritat Catalana. Té la paraula per la seva defensa el diputat senyor Uriel Beltrán. Ja pot començar, senyor diputat. Gràcies, senyora presidenta. Senyors, senyores diputats, honorable conseller de la Generalitat, senyor Boi Ruiz, anem a fer-li una interpel·lació sobre un tema del qual s'ha generat un debat social i polític al nostre país sobre les retallades anunciades en el pressupost de salut respecte a anteriors pressupostos de la Generalitat. Un debat que aquí al Parlament de Catalunya, social, que s'ha reproduït a través d'interpel·lacions, a través de mocions, a través de diferents preguntes que s'han fet. I des de Solidaritat Catalana per la Independència anem a insistir en aquesta qüestió perquè creiem que fins al moment, en els termes en què s'ha portat a terme en aquest Parlament de Catalunya, no anaven al moll de l'os i no plantejaven les qüestions fonamentals que ens han portat en aquests moments a haver de discutir sobre aquestes retallades en salut. La primera reflexió que volem fer és que el pressupost de la Generalitat de Catalunya als anteriors anys, no només el que es preveu per aquest any, sinó també els dels anys 2010, 2009, 2008, ja eren uns pressupostos que en matèria de salut estaven retallats. I estaven retallats si atenem el que són els pressupostos que destinen a la salut als països de la Unió Europea. Els països de la Unió Europea, manin les dretes, manin les esquerres, en aquests moments de mitjana, i vostè ho sap bé, estan destinant fins a 1.700 euros per habitant en despesa sanitària. 1.700 euros per habitant en despesa sanitària, que algú podria pensar, és que aquests països europeus de mitjana, a la Unió Europea, estan pagant un nivell d'impostos superior al que estem pagant els ciutadans catalans? La resposta és que no. Aquests països estan pagant al voltant del 35-40% del producte interior brut en impostos, exactament el mateix nivell d'impostos que estem pagant a Catalunya. Per tant, des d'una posició de país ja tenim els pressupostos retallats des de fa molts anys, quan a la Unió Europea es destinen 1.700 euros per habitant i aquí l'any que se n'ha destinat més han estat 1.350 euros per habitant. Què ha passat en tots aquests anys? Doncs ja ho sabem, un espoli fiscal del 10% del producte interior brut, de 22.000 milions d'euros anuals, d'impostos que paguen els ciutadans de Catalunya, que se'n van a Madrid i no tornen, 3.000 euros per català i any en impostos que es paguen, que se'n van a Madrid i que no tornen, i que, evidentment, això ha marmat les possibilitats de despesa en àmbits com l'educació, en àmbits com la salut, en àmbits com l'atenció a la dependència, que també està a uns nivells irrisoris comparats amb altres països de la Unió Europea. Diem això perquè no estem d'acord i ens sembla una temeritat aquest clima que s'està generant, en bona part també per part del govern de la Generalitat de Catalunya, com si els pressupostos en salut estiguessin inflats, com si aquí hi hagués unes dotacions pressupostàries en matèria de salut que no s'ajustessin realment a allò que s'han d'ajustar, és a dir, a les necessitats reals dels ciutadans de Catalunya, com si hi hagués unes despeses supèrflues. Això no exclou que hi hagi àmbits on haguem de ser més eficients, on ho puguem fer millor, on puguem ajustar, on puguem distribuir de forma més eficient i més eficaç, però de cap manera podem plantejar que en termes globals els pressupostos de salut estan inflats i per això calen unes retallades. Reconeguem que tenim un problema d'espoli fiscal que és el que ens ha impedit situar-nos a un nivell de despesa similar a la Unió Europea. És per això que és doblement injust aquesta retallada que es planteja per aquest proper any i per aquesta legislatura, per aquest
proper any 2011. Perquè si ja estàvem retallats, anem a fer una retallada sobre la retallada que ja tenim com a país. I això ens preocupa enormement. Val a dir que ni tan sols en la comparació amb la resta de comunitats autònomes es resisteix parlar del nostre pressupost de salut. Estem en la 9a posició d'entre les comunitats autònomes en despesa sanitària. Per tant, quan parlem que aquest bon model sanitari que ha tingut fins ara Catalunya ha estat precisament per l'esforç de professionals i pel talent dels professionals del sistema de salut que no pas per les dotacions pressupostàries que hem tingut, perquè ni tan sols s'aguanta la comparació amb la Unió Europea. Es diu, ni les comunitats autònomes, es planteja que les retallades encara no han començat. Aquesta ha estat una de les altres de les premisses, que en aquests moments estem en un moment de debat. I les retallades sí que han començat, senyor Boi Ruiz, i vostè ho sap. Sap que els gerents dels centres hospitalaris han començat a fer retallades preventives perquè tontos no són i saben que, per molt que el pressupost s'aprovi al mes de juny, al mes de juliol, ho vés a saber, no?, quan vostès portaran els pressupostos a aquesta cambra parlamentària, en la mesura que són retroactius, en la mesura que afectaran una despesa que en aquests moments ja s'està fent, el que han fet els gerents dels centres hospitalaris, atenent el clima i les declaracions que des del seu departament s'han anat fent, imagino les consignes que més o menys oficials s'hauran anat passant als centres hospitalaris, s'han fet ja unes retallades importants. Unes retallades que ens preocupen i molt, perquè suposo que vostè ja n'és conscient, però s'ha de dir en aquest Parlament, i almenys nosaltres ho sentim. Retallar pressupost en salut significa ampliar llistes d'espera. Implica fer suportar dolor durant més mesos, durant més temps, a uns ciutadans d'un país que es mereixeria una sanitat sense llistes d'espera o amb llistes d'espera almenys com les que hi ha al País Basc, com hi ha als països de la Unió Europea, amb llistes d'espera molt ajustades i no les que en aquests moments hem de patir. Perquè també hi ha afectació en vides humanes. Perquè també hi ha afectació en vides humanes. Ens explicaven l'altre dia d'un centre hospitalari, el qual no direm perquè, evidentment, no volem generar una alarma social ni volem que determinats professionals quedin afectats, però pel fet d'estar-se limitant les visites a especialistes, perquè recomana als caps de servei de aneu al tanto amb acceptar visites especialistes dels metges de capçalera perquè no les podem pagar totes, per no acceptar visites especialistes, ja hi ha hagut dos problemes de diagnòstic. Persones que no se'ls havia detectat un càncer, no se'ls havia acceptat la visita a l'especialista i posteriorment se'ls ha detectat un càncer. Són casos que estem jugant amb la vida de les persones. I per tant, anem amb molta cura, que no estem parlant de xifres, no estem parlant només d'economia, no estem parlant de pressupostos, estem parlant que retallades pressupostàries afecten el dolor i afecten la vida de les persones. I en l'àmbit de la salut això hauria de ser sagrat. En l'àmbit de la salut això hauria de ser sagrat. També s'estan desprogramant quiròfans. També s'està parlant que quiròfans que ara s'estan desprogramant, quiròfans que s'utilitzaven a les tardes, ara hi pugui entrar la sanitat privada per tal de poder complementar a través d'aquest ús privat els ingressos dels centres hospitalaris, quan això és enormement injust també, perquè mentre hi ha llistes d'espera el que ha d'haver-hi és una utilització intensiva d'aquests quiròfans per poder buidar les llistes d'espera. Només en el cas que no hi hagués llistes d'espera i que hi haguessin espais, evidentment, sense utilitzar en la sanitat pública, ens podríem plantejar com li donem una utilitat i una eficiència a aquests espais. És per tant, doncs, que nosaltres el que convidem una vegada més al Govern de la Generalitat i des del punt de vista polític exigim en l'àmbit de la salut que vagin a buscar els diners allà on hi són. Que siguin forts amb els forts, que siguin forts amb el govern de l'Estat, que siguin forts allà on estan els nostres recursos que paguem amb impostos i que no tornen al nostre país. Alguns ja pactats, aquests 1.450 milions d'euros famosos que ja estan pactats, que estan acordats, que van ser aprovats al Congrés de Diputats i que hi ha una incapacitat política que nosaltres vinculem a la nul·la voluntat de fer una força política a Madrid per recuperar i que no ens poden demanar aquests fronts unitaris als partits polítics, perquè això és la responsabilitat del Govern de la Generalitat. Quan una cosa està pactada, quan una cosa està aprovada, és el Govern de la Generalitat que ha d'anar a fer complir aquest contracte al Govern de Madrid. Si és per fer un salt endavant cap a la independència, ja els hem dit moltes vegades, ens tindran. Si és per anar a buscar allò que ja està pactat, faci aquells que ho tenen la responsabilitat de fer-ho, que és el Govern de la Generalitat. Per tant, vagin a buscar els diners a Madrid, aconsegueixin aquests recursos
fiscals que ja han pagat els ciutadans de Catalunya. Invertim-los en la sanitat tal com toca i no anem cap a unes retallades pressupostàries que generaran dolor, que generaran patiment, que hi haurà pèrdua de vides humanes i que tot això no s'ho mereixen avui els ciutadans del nostre país. Tenim els diners i hem de mantenir. A partir d'aquí vostès plantegen que, d'acord, potser la retallada no serà d'un 10%, potser la retallada serà d'una mica menys. No ens val això, senyor Boi Ruiz, no ens val. Estem en uns moments en què la despesa en salut no es pot tocar. Estem en uns moments que la despesa en educació no es pot tocar. Si és tot el contrari, si el que hauríem de fer és incrementar aquestes dotacions pressupostàries per poder equiparar-nos a aquests països de la Unió Europea. Li demanem que el pressupost de la Generalitat per aquest any mantingui com a mínim les partides pressupostàries en aquests àmbits tan delicats i que no cometem un error gravíssim del qual durant tota la legislatura anirem arrossegant perquè hi haurà errors, perquè generarà problemes, perquè hi haurà tensió entre els professionals, perquè els estem donant una càrrega assistencial que amb prou feines poden assumir i que al final això provocarà unes tensions que l'obligaran a rectificar i que podem avui evitar si vostès es comprometen a no tocar aquests pressupostos en sanitat. Moltes gràcies, senyora presidenta. Gràcies, il·lustre diputat.